hem de muntar els cotxes, els patins elèctrics, les bicis, quan estan mal aparcats, fora de la línia i quan estan dalt de l'acera. I si veiem algun cotxe, algun vehicle mal aparcat, li ficarem això. Què serà? Mal aparcats, damunt de l'acera. Que cada un, a criteri d'ells particulars, entenguen qui està mal aparcat i li posaran el parabrises com una multa simbòlica per a conscienciar a la gent, que és una de les proves que busca en aquesta Setmana de la Mobilitat. Enguany la Unió Europea ha triat com a lema Combina i Mou-te, triant l'eficiència energètica com a protagonista d'esta setmana de la mobilitat europea, i des de l'Ajuntament han fet tota una sèrie d'activitats i d'actuacions